Bona vesprada, amics i amigues de Canals Ràdio. Un dia més estem ací amb vosaltres, el Club de Lectura i Cinema de Canals, per a comentar la pel·lícula que vegem els dijousos i el programa s'anomena El Peliculón. Bé, com ja sabeu, comentem esta vesprada la pel·lícula que vegérem el dijous passat, que és una pel·lícula japonesa, que es diu, Pepe, tu que estàs al loro? Un asunto de família, una pel·lícula del 2018 que ni més ni menys va guanyar el Festival de Cannes, ahí res. Molt bé, La Palma d'Or. Ixa és la que comentem. També presentarem la que veurem demà dijous, una pel·lícula famosíssima espanyola de García Berlanga, que és Plácido, segur que alguns la conegueu. I ja sabeu que això està fent-se una vegada al mes, una pel·lícula de García Berlanga, per a commemorar el centenari de la seva mort. Bé, i després, si puguem... Ah, perdó, de la seva mort no. Ai, Pepe, tu has sigut el que t'has donat compte. Sí, del centenari, que va néixer a València, que és considerat el millor director valencià de tots els temps, per ara. És que jo... Mira, la mort de l'home quan no tocava. Perdoneu. Bé, i a veure si al final, si ens dona un poquet de temps, comentarem també el llibre del Club de Lectura d'este mes, que van tindre la reunió el dimecres passat. A veure si al final diguem algunes quantes cosetes i així a veure si la gent s'anima. Bé, anem a començar, a veure per on comencem. En un poquet de música, Edu? Bé, sí, a Edu Badal, està així en l'equip tècnic, que segur que el conegueu, segur. Bé, una xicoteta introducció d'un tema de la pel·lícula, un assumpte de família. Per on vulgueu començar? Per el compositor de la música, per el director, ja digueu vosaltres. Ah, perdoneu, que no mos hem presentat esta vesprada, que avui siguem més gent. Avui tinguem pleno al 15. A veure, qui està així? Isabel Ballestero. Bona vesprada. Pepe Delgado. Bona vesprada. Marisa Beckers. Bona vesprada. I Marina Ballester. Bona vesprada. I jo, Lola Pérez. Bueno, quan vulgueu. Bueno, yo puedo empezar a hablar del compositor de la película Asunto de Familia, ¿no? Sí. Ya. También tiene título como Somos una familia y en japonés también tiene el nombre Nanbiki Kazobu, que significa robando en familia. El compositor Oroimi Ozono, son palabras japonesas que a veces cuestan un poco decirlas. Nace en Minato, Tokio, el 9 de julio de 1947. Es nieto de Nasabumi Ozono, único pasajero japonés sobreviviente del Titanic. Esta es una mera anécdota. Es autor, cantautor, productor cinematográfico, compositor, músico teclista, compositor de bandas sonoras para películas, etcétera, etcétera. Como seudónimo tiene Harry Ozono, miembro de una banda rock Happy End y de Yellow Magic Orchestra. Ejecuta principalmente música de rock, pero como solista ha hecho varios álbumes, abarcando muchos estilos. Ozono se dio a conocer en Japón como bajista de la banda de rock psicodélica April Fool, álbum del año 1969. Tiene una extensísima lista discográfica, filmográfica, que solamente voy a nombrar algunas películas en las cuales hizo banda sonora. También fue uno de los primeros productores en ver la importancia de la música de los vídeos de juegos. 1978 compuso la banda sonora electrónica para la película Bollywood, que os recordaréis. Sí, la vimos. Sí. En 1984, vídeo para Game Music. 1984, Nausicaa del Valle del Viento.
1985, Nine on the Galactic Railroad. 1985, Paradise View. 1987, The Tale of Genji. 1996, Why Dogs Don't Talk Anymore. 2005, La Maison di Imiko. 2007, A Placed Machine Original. 2008, Nambiki Kasobu, Asunto de Familia. Tiene premios también y yo creo que es tan extenso que lo voy a dejar allí para que podáis opinar vosotros también. Para que lo estudie quien quiera en internet. Bé, alguna cosa més? Volíeu parlar del director, d'algun actor, encara que no siguin molt coneguts per a nosaltres, o ja entrem en el tema de la pel·lícula? Bueno, yo pensé que este director, ya veig en una película de tal padre tal hijo, pueden comentarla, vull dir-te, com comentar la pel·lícula, pues també és el tema de la família, i també el nostre cineclub particular, Corona Cinema, Nadie Sabe, la pel·lícula del 2004 que va guanyar tants premis. Bueno, i ahir jo pensé que eixirà tot això, Sí. Jo dir que la pel·lícula gira entorn a una família i sobre el que ha dit Lola, jo l'única actriu que diria algo seria de Kirin Kiki, que fa el paper de l'abuela i que ha treballat per a este director en 4 o 5 pel·lícules més i la vam veure, nosaltres no l'ha vist en cinema, però jo l'he vist en una pasteleria en Tòquio i està esplèndida. I dir que al poquet de terminar la pel·lícula, d'acabar la pel·lícula, pues va faltar, ella la va gravar i ja estava malalta, va faltar de càncer. I si voleu que diguem alguna cosa de la sinopsis. Sí, clar, perquè n'hi ha gent que igual no la vist, i vol saber més o menys de què va, si no pues és millor. La pel·lícula gira entorn a una família, a la història d'una família, o no entre comilles, que no és una família convencional, no està unida per llaços de sangs, està unida més, crec que jo, per necessitats, i està formada per una parella, Osamu i Nobuyo, una abuela, Hatsue, un xiquet, Sota, i una jove que li anomena Aki, que sobreviuen en treballs inestables i mal pagats, i que per a poder sobreviure pues, fan xicotets robatoris en tendes. Un dia, pues, ja contaren com, incrementen en la família un nou membre, una xiqueta anomenada Yuri, i a partir d'ahí pues, comença veurem la vida quotidiana d'aquestes persones, que a pesar de totes les carències que viuen, pues, estan units i tenen una convivència feliç. Hasta que un dia, a raïs d'un incident, pues, farà que revelen alguns terribles secrets d'aquestes persones i posarà a prova els llaços que uneixen a aquesta família tan particular. Marina, a veure tu què opines de la pel·lícula? Bueno, com el programa és un pel·lículon. La veritat és que la pregunta que ens tinguem que llançar és si la família és la genètica o la família és la gent que te vol, que t'acull, que te respeta. I en esta pel·lícula puguem veure que en este cas la genètica no marca el que és una família. La pel·lícula té 2 parts, una part que descriu a la família, com viuen, el que fan, que ara els companys entre tots farem el debat, i té una segona part, que és el que ha comentat Isabel, que és quan se revela el pastís i es donen compte de que en realitat no són llaços de sang el que es uneix, sinó que són altres llaços. També dir que una família funciona quan cada persona està en el seu lloc i quan cada membre de la família sap on té que estar. I en este cas, en la pel·lícula, és el que narra. Jo recorde que també projectàrem De tal padre tal hijo, se'n recordeu, crec que una pel·lícula també de Coreda de l'any 2012 o 2013 per ahir, i també era, que al final mantenia la mateixa tesi.
És a dir, què passaria si al cap de 10 anys, quan has criat un fill, te diuen que no és el teu fill biològic, que el teu fill biològic ha estat criat per una altra família i que ha hagut un intercanvi de fills i que ara, bueno, pues ara este fill que li has agarrat, que l'has educat, que li has donat el teu amor, el teu carinyo, te'l tens que desprendre d'ell perquè no és el teu fill biològic i tens que agafar el que realment és el teu fill biològic, però que no l'has tractat, no l'has educat, no l'has criat, no l'has cuidat. Què passaria ahí? Pues al final, se'n recordeu el final, pues bueno, que uno al final és els lligams que uneixen és el sentiment, i si tens un sentiment de cara a un fill, encara que no siga biològic, és el que mana, no? També en De Talpa de Talijo plantejava este problema, no? El problema dels lligams biològics o els lligams afectius, no? I està clar que Coreda el que marca són els lligams afectius. Podrien descriure, si vulgueu, entre tots o cada un, els personatges, perquè lo interessant crec que jo és el que cada un fa en assumptes de família, els personatges que n'hi ha. Sí, vols referir-te com ara el personatge de l'abuela, per Sí. exemple, que li diuen tots que era l'abuela, però realment no era l'abuela de ningú, no? La senyora major. Exacte. Què feia per què l'abuela... Anem a intentar explicar als que estan escoltant-nos com se forma aquesta família. ¿Vale? Pues sí, jo crec que aquesta família es forma perquè estan units per diferents problemes. La parella, que no era un matrimoni, era una relació més de complicitat, d'amistat, més que d'amor. De fet, en la pel·lícula pues tenen relacions sexuals, però es veu que era una cosa que no era normal en ells. I la xiqueta, la Aki, pues sí que resulta, bueno, no sé si realment és neta, és el personatge un poc més... Jo crec que no és la neta. Jo crec que no, és filla del fill del marit de l'abuela. Del segon marit de l'abuela. Sí. Entonces... Que n'hi ha que dir que l'abuela és abandonada per l'home i per això ja forma part d'esta família. Vull dir que aquesta família se forma de gent descomposta de les seues famílies. Si comencem per l'abuela és abandonada per l'home i, com en Japó es veu que tenen aquest costum, la tiren al carrer. Vale. Ara la xica que el matrimoni que acaba d'explicar Isabel, ella era una dona maltratada que d'aquest maltrate mata l'home i s'enjunta en el xic este. Ja tinguem d'aquesta família 3 membres. Sí. Bueno, jo volia dir que esta abuela que està allí, que té aquesta companyia, aquesta complicitat, si no hagués estat en aquesta família, hagués estat a soles. És a dir, la problemàtica de la gent major que viu a soles, que mor i a lo millor al cap d'una setmana o 2 troben el cadàver, pues això és el trist destí, si no haver estat ahí, d'esta persona, d'esta iaia que té eixa família, podríem dir, afectiva. No, jo dir, per lo que ha dit Marina, que el que va matar a l'home de Osamu, és que els noms de Nobuyo és ella. El que va matar a l'home que la maltratava va ser Osamu, que és bo que tenien una relació de quan ella es dedicava al club ese que són com senyorites de companyia. D'exhibicionisme. Sí, exhibicionisme. I entonces, per això ella, quan al final passa el que passa, es descobrís tot, pues li diu, no, m'ha declarat jo culpable perquè tu tens antecedents. El que passa que a ell no el van condenar perquè va ser en defensa pròpia. O sigui, que ahí va haver un lío i entonces... I jo crec que estaven units per això, a part de que suposa que en la relació que tenien en el club este, pues li va passar com a la xicona esta, aquí. Pues a vegades en alguns clients pues es creen uns vínculs. Sí, i se forma una parella. Poden arribar a ser parella, com va passar en la pel·lícula, sí. I és molt curiós, este tipus de treball que fan aquestes xiques en Japó, no? És algo similar al que hi ha en la famós carrer roig en Holanda, sí. Però allí no se diuen prostitutes perquè no
realment els clients no van allí a practicar sexe, sinó que van a veure-les. O sigui, les xiques s'exhibeixen darrere d'un cristal, vestides d'una determinada manera, i els clients les veuen. I després elles fan coses que els clients es demanen, però simplement és visual. Hasta que, si ella vol, el consentiment d'ella, ja veurem en la pel·lícula, si el client li demana voler estar en ella en una habitació a part, si ella cedeix, sí que es veuen. Sí que es veuen. Sí. És, no sé, una manera diferent, no? De, no sé si es pot dir prostituir-se o no, no sé allí com ho encararan ells en Japó, este tipus de treballs. Es que las relaciones también humanas en Japón son diferentes. También. No se permiten, por ejemplo, ir de la mano, abrazar o menos besar en la calle. Entonces todo eso está oculto. Es otro tipo de sentimiento, otro tipo de relación, digo yo. Sí, porque en películas japonesas se ve pocas escenas afectivas. Sí. De besos, abrazos, sí. Muy poco Hay se mucho ve. Respeto, mucho reverencia, pero de tocarse no. Bueno, en esta película sí que se veuen abrazos, ¿no? Jo penso que està criticant això. Però a la xiqueta. A la xiqueta sí, però que ese cariño que esa xiqueta abandona és una cosa terrible i es troba allí i la xiqueta inclús vol quedar-se allí en un determinat, accepta canviar inclús de nom, cremar la roba i estava contenta, però sí que la mare afectiva pues, ja escena jo penso que és preciosa, sí. Que l'abraça, que la caruna, que li diu coses fantàstiques, pues jo penso que les escenes més boniques que hi ha, sí. I ahí pues, se nota la diferència. Què li diu? Li diu que quan si el diuen alguna vegada que te peguen perquè el volen, no te ho cregues. La persona que el vol, el farà això, entonces l'abraça. Sí. Más o menos. Molt bonic. Sí, cosa que els pares biològics de la xiqueta no ho feien, perquè després es veu una xiqueta que la replega esta parella, la du a casa perquè la veuen abandonar en el balcó de sa casa, allí hi ha una terrasseta i ven a la xiqueta, passaven i diverses vegades la veien soles a la xiqueta i pareixia que tenia fam, no? No recordeu això? Tenia fam, tenia fred i al final l'agarren i se l'emporten i passen dies i els pares no la reclamen, no denuncien la seva desaparició. Això és fort, I bueno, jo penso també, no sols passen els pares que no reclamen, sinó i el veïnat que passa i ho veu i no diu res i no fa res. Ningú denunciava la situació. Jo penso que està denunciant Coreda l'excessiu individualisme que n'hi ha al Japó. És a dir, que la gent va a la seva història en una societat molt competitiva on els desarrelats no tenen cabuda i tenen que ajuntar-se entre ells per sobreviure. I és el que està denunciant. Una societat molt formal, molt rígida, que fa falta... Una societat, jo diria, competitiva, no? Jo penso que n'hi ha, de vegades, hi ha societats més competitives o persones més competitives també, i persones que no s'agrada tant competir, sinó compartir. Entre competir i compartir. La societat japonesa és competitiva, però la família que veiem és comparteixen afectes, comparteixen sentiments, i en aquest aspecte és molt més humana. Sí. També denuncia, per el que està dient Pepe, fa una denúncia... Bueno, vegem una part de Japó que ell molt la mostra que en principi no coneixem, no? Aquesta gent que viu en les urbes de les grans ciutats, per exemple, allí seria en Tòquio, que no ha tingut les possibilitats de tindre una educació correcta ni un treball normal, i entonces són gent marginada. I també denuncia que l'Estat, la societat, per a l'Estat, aquesta gent és invisible. Entonces, al final també vegem, quan es arresten i tot això, com la policia no empatitza en la situació o en el context d'aquestes persones, que ja ho comentarem després. Yo pienso que Kareda quiso captar a una familia dentro de la sociedad japonesa influenciada por la recesión,
cómo la gente vivía en la pobreza y se ayudaba con los hurtos de las tiendas. Sí que hay un contraste con el frío comportamiento social japonés y el de esta pobre familia de clase baja, pero donde el amor, la felicidad y el disfrute por la vida prevalecen entre ellos. A pesar de la casa que tienen, falta de comida, hay un lazo muy fuerte entre ellos, que en otras familias con lazos sanguíneos quizás no lo hay. Y ellos pensaban que cuando estaban robando, como iban a un gran almacén y todavía lo que robaban no era de nadie, pues eso no era robar, porque nomás consideran robar cuando la cosa pertenece a alguien. Y la verdad es que es cierto, porque si no pertenecía a la gran cadena, claro, de alimentación. Pero bueno, ellos eran tan pobres porque en la pel·lícula són molt pobres, molt, i n'hi ha molta misèria en aquesta casa, molta misèria, però cada un tenia el seu trosset en aquesta casa, que podria ser una habitació, que en realitat era una habitació, tenia el seu trosset i cada un tenia el seu espai. I després m'agradaria que vegéreu quan estan dinant en la taula, que al fi i al cap estan en terra i en un plateret, com enfoca la càmera, la manera que mengen, com compartixen, com disfruten del mitjar, com radia un amor que vaig disfrutar veient-la. És que també, quan estan en aquest interior, dir que, per exemple, una vegada Coreda fica la càmera dins d'un armari. És que, vull dir-te, és com si estigueren fent de boiers d'aquesta família, no? I dir que els colors d'aquest interior són molt més càlids. Sí. Però ara bé, quan resulta que ell ix fora, els planos no són tan curts, perquè tan prop, o sigui que són quasi primers planos, no? Els que té allí, o bé des d'un armari o primers planos, i també pots dir com rodar els crios, que és molt complicat rodar a xiquets. Rodar a xiquets d'animal és molt complicat, sempre. Però bueno, quan deixen fora és molt més xelat. I a part de ser xelat, càmera molt més distant, a part el fred. I ahí se nota aquesta distinció. Jo penso que la casa és el refugi que tenen ells, no? Davant d'aquesta societat competitiva, hostil, que marxina el pobre. Sí. Els actors estan molt bé en els seus papers, cada un el paper que fa, però destacar els xiquets, I aquest xiquet és genial. I la xiqueta, que era una xiqueta xocoteta, tenia 4 o 5 anys. Sí. Era un encant de xiqueta, era una nineta. I, és que ho fan superbé. De veritat, és entranyable, els personatges d'aixòs dos xiquets. La casa on vivien, la caseta que contrastava perquè es veia a vegades un picat i la caseta i baix, es veia la finca gran, era una casa d'estes típiques japoneses, que s'obrien les portes així, i estava plena de trastos i plena de mugre, vamos. Estava plena, però bueno... Era com todo así, però al muntó. Però bueno, realment, fija't que com troben ahir, sense tindre tot el que físicament necessiten les persones, efectivament no necessitaven res més, perquè tenien el principal, es preocupaven per els demés. Jo penso que ajudaven, i això per mi és també ser una família. No té per què ser una cosa que està imposada, imposta. És una elecció d'ells i es donaven realment el que necessitaven, els uns als altres. I a veure, ara anem a dir un poquet la part dolenta, no? Perquè també la té. Quan es descobreix que ja donen part que la xiqueta ha desaparegut i ja es sospiten d'ells per alguns indicis de que ve una xiqueta, que va en companyia d'ells, que no saben qui és, i hi ha alguna denúncia i ja van a per ells. I la desgràcia de que l'abuela mor també, no? Contem un poc tot això, que això és la segona part, que ja no és tan entranyable i tan bonica. Sí, n'hi ha unes escenes, també la de la playa, antes d'entrar en ese terreno més sòrdid, la de la playa, quan va tota la família,
esa escena és preciosa perquè es queda l'abuela en l'arena mirant-los i dona les gràcies, com dir, he format una família i no em moriré a soles, no sé. I després també dir que este director, en cada escena n'hi ha de manera molt sutil molts missatges. És una pel·lícula que tens que estar molt atenta, molt visual, que després ell va donant pistes fins que en l'última mitja hora pues, ja va tot encaixant perfectament. I n'hi ha que dir que el xiquet, n'hi ha una escena que el xiquet, estan fent, son pare està fent-los un joc de màgia. Entonces la dona al final diu, és tot preparat, no és màgia, no sé què, i el xiquet es queda, si veieu mirant així com el mocauret, el trau, i es queda així, vull dir, pues sí, no és màgia. Pues això és com si fora el principi del xiquet de veure de preguntar-se moltes coses. De dubtar. Sí, i el final de l'encantament que ja va en la família. És quan es comencen ja, si us doneu compte, el xiquet a qüestionar-se, perquè son pare li dia, tot el que està en les tendes no és de ningú, encara. Però quan el xiquet veu que son pare trenca el cristal d'un cotxe per a robar un bolso, pues entonces els esquemes ja no li... El xiquet comença a preguntar-se ja coses que ja no li pareixien tan bé. Es nota que el xiquet com si estiguera maurant un poc, no? Sí, el que està bé i el que està mal. Sí, i a partir d'això pues ja comença tot el... Quan veu que la xiqueta en el supermercat, que ja anava ajudant-los també, la xicoteta que en teoria adopten, pues veu que agarra un paquet de algo, no sé lo que sería, y el xiquet le pregunta, ¿qué haces? ¿Pero qué haces? Pues ella, per a evitar que la xiqueta seguira aquest camí, el que fa de deixar-se agarrar i tot això, jo crec que és per a que la xiqueta veja, es doni compte de que això és perillós, que no està bé que ho faça. I bueno... Sí, bueno, també el xiquet va despertant i assenyalar que també una escena que va despertant a la sexualitat, no? Si recordeu, no sé si és que la germana... Bueno, germana afectiva, no? Sí, ensenya les mamelles... La joveneta, sí. I l'escot i el son pare... Bueno, son pare afectiu. Anem a veure... Tenim que distingir entre pares afectius i pares biològics, no? I apostar més per els pares afectius i no tant per els biològics, que no te donen efecte. Pues sí, veu l'escot, perquè la feina que tenia ella era de... Bueno, de Lolita, quasi, perquè jo penso que al Japó les Lolites... I n'hi ha gent que en Tòquio se vestís de Lolita i n'hi ha bars que... Pues era una espècie de Lolita i en una determinada se canvia, no sé si recordem l'escena, però que el xiquet té pues, una erecció, no? I el pare li diu, bueno, mira, el pare afectiu, estàs creixent, estàs fent major, estàs despertant a la sexualitat, no? I és curiós que també, jo suposo que en el Japó tradicional potser això se reprimiria, no? Però ahí se parla de molta naturalitat. Bueno, i a partir també de lo que estaven dient del xiquet, quan veu que és un pare adoptiu, és que no saben com dir-li, afectiu, Osamu, pues trenca el cristal del cotxe i agarra el d'això, com sap que ell també el van agarrar d'un cotxe, ens va donar compte que pregunta, a mi també per a mi també vas trencar el cristal, es sent un poc com que ell també el van robar del cotxe. Sí, però Osamu, el pare afectiu, sempre li diu, llámame papà, i el xiquet sota res, llámame papà, i al final de la pel·lícula, quan ja té que tornar en la família biològica, ahir en l'autobús, en recordeu, sí. Quan diu papà, o sigui, quan no el sent, i el pare correguent com té que desfer-se d'ell, però al mateix temps no vol, no? Tenia un sentiment, és trencar uns vincles molt forts que s'han creat allí i tal vegada tornar com la xiqueta menuda, a la soledat, a l'abandó, a una família biològica però que no te dona l'efecte que te donava esta. Eren pobres però bona gent. Claro, també ahí està el tema, no? O sea, Coreda jo penso que ho fa
la família complexa, és a dir, no està, els bons no són bons, ni els ruïns, sinó que ell te dones compte que rapten al xiquet, que furten, que mentixen, i tu dius, però al mateix temps tenen afecte, no? O sigui que les persones en aquest aspecte són complicades, no? Tenim ho tenim tots, no? I tenen allí la part... Una dualitat, no? Una part més... Sí, una part més clara, una part més noble i una part més fosca, no? I ahí claro, sempre en les pel·lícules estan els bons i els ruïns, i així no està. I això jo penso que no estem molt fets i al públic li desconcerta, no? Però bueno, la vida és així, estem parlant és una pel·lícula sobre la vida. És una pel·lícula no sobre efectes especials, sinó efectes especials, i això n'hi ha que dir-ho. És que en la segona part, tot el que ens havíem imaginat en la primera, tots els esquemes, la família feliç, comencen a haver aconteciments i te dones compte que nada és lo que parece. O sea, el xiquet no és fill d'ell, el xiquet li havien agarrat un cotxe que se suposa, segons ell jo, que el xiquet també havia sigut maltratat o estava abandonat en un cotxe. Sí. O sea, que no... Sí, no és que diuen això, que el van trobar dins d'un cotxe aparcat en el carrer. Exacte. No és que el rapten, sinó que estava abandonat. La xiqueta que agafen és maltratada per els pares, la iaia l'havia abandonat l'home. Claro, en la segona part comencen a aparèixer aconteciments que dius que te desborda tot, te desborda i dius l'esquema que tu tenies te'l trenca completament en la segona part. Sí, perquè també sí que hi ha que dir que els xiquets no es portaven a escola. Clar, estaven de manera il·legal. Ells es tenien, però no, com no eren adoptats, i els xiquets estaven legalment en el limbo. I feia gràcia perquè el xiquet, quan alguna vegada nomenaven algo d'escola, se'n recordeu que diu, ai, és que al col·legio solo van los que no saben estudiar en casa. Ell posava aquesta excusa, es veu que, claro, el que li havien dit, ell no anava a escola i per ell era normal. Sí. I també el que me va xocar molt del final de la pel·lícula és que, clar, ja ho descobreixen tot i la xiqueta pues, consta com que l'havien raptat, no? I la tornen als pares biològics, però no s'investiga i els pares biològics quin tipus de vida porten i el per què no havien denunciat en uns dies la desaparició de la xiqueta. I després ja apareix la xiqueta una altra vegada en casa en els pares i vegem el tema de la mare. O sigui, la mare era una dona maltratada per el marit i ella maltratava la xiqueta. I ahir, no sé, suposa que en Japó no serà així perquè, també tinguem que dir-ho, va haver una part de la societat japonesa que va criticar un poc el tema d'esta pel·lícula perquè també van dir és com si ens posaren en un mal lloc els japonesos i realment tots no siguem aixina. Mostra una part de la societat japonesa, però no tots siguem aixina, no tots siguem maltratadors, no tots deixem de costat els xiquets i no ens preocupem per ells, però ahir és com de dir, és que n'hi ha vegades que la societat o les institucions no investiguen prou i donen més recolzament als pares biològics i ho perdonen tot i en canvi a altres que demostren afecte se'ls castiga. Dir que estem dient, jo penso també és una crítica al liberalisme o neoliberalisme i dir com a contrapunt, a lo millor seria un poc exagerat, un país com Noruega. En Noruega n'hi ha una institució que la tinc apuntada, si podeu buscar-la a YouTube, el Barne Bernet, Barne amb B de Barcelona i Bernet amb V de València. Barne Bernet, que és que l'Estat se preocupa moltíssim per la infantesa, de tal forma que si n'hi ha qualsevol tipus de denúncia van a ta casa i te'ls agarren i a lo millor estàs una temporada sense veure-los, a lo millor un parell d'anys o 3 o el que siga. I de fet en la Cort d'Estrasburg del Tribunal Europeu ha hagut denúncies de famílies al govern noruego que el govern noruego ha perdut. I, claro, jo dic això del Barne Bernet com a contraposició, no? És a dir, un estat molt fort que se preocupa excessivament, tal vegada, a lo millor... Jo recordo un xic hispanoamericà en un vídeo de YouTube que s'anava de Noruega treballant allí per el Barne Bernet, diu que no li agradava.
altra gent diu que no era patant, no? Però no sé si, com diria el filòsof grec Aristòtil, el terme mitjà està la virtut, no? Entre aquest neoliberalisme que la gent passa de tot, que va a la seua, i aquest Verne noruego, sempre jo penso que un punt mitjà estaria la virtut, no? Perquè, no sé, me dona la impressió, no? En este cas, els assumptes socials, els afers socials, van fer només que la seva tasca, com se diu, escrita, no? Troben a la xiqueta, la donen als pares, però no van més allà, no s'impliquen. Fan els papers, fan el que tenen que fer, però no investiguen en realitat on anava la xiqueta, sinó que veuen l'apariència d'una parella normal i no investiguen més. En aquest cas, la institució falla perquè només fa que paper, només fa algo superficial, no se clava en el cor de les persones i a lo millor els assumptes socials a vegades haurien de clavar-se més en... És complicat perquè si n'hi ha que distingir entre l'afecte i el treball, però quan se trata de xiquets a vegades n'hi ha que mesclar-ho. Sí. També és curiós, quan són pobres ja se te rebutja, no? No sé si el llibre de la filòsofa de la Cortina, una paraula que va ser paraula de l'any, aporofòbia, la fòbia al pobre, no? És a dir, així també jo penso que n'hi ha alguna d'això, no? La fòbia al pobre, la porofòbia. Però completament. És que inclús la policia, quan està... que el director ho fa molt bé també, perquè quan estan interrogant al matrimoni, bueno, per separat, sols es veu un plano mitjà de la persona, d'ella i de l'home. Però la policia, si es dona compte, està fora de camp. Es sent com es pregunta i això, i mos posa a nosaltres, bueno, als espectadors, per a que empatissem més o menys o estem d'acord o no en les decisions d'aquestes persones i que fem un poc el paper de juzgar, no? Sí, de juez. I jo és el que dic, que no té en compte res, no el context d'aquestes persones ni res. Inclús a ella, a la dona, li diuen que la xiqueta volia anar-se'n en els pares biològics, o sea, i és quan es posa a plorar i tot, en fi, que fatal. ¿Cómo fan? Bueno, también estamos viendo una familia normal, en apariencia, que sigue la tradición japonesa de tener incluso abuelos en casa. Eso también hay que tener en cuenta porque para la gente alrededor era una familia. No saben lo que realmente ocurre dentro de esa familia. Entonces sí, pero muchos sí que sabían, porque como a ella la despiden del trabajo porque, a ver, no había trabajo para todas, entonces les dan a elegir entre ella y otra que se pusieran de acuerdo cuál de las dos se iba. Y la otra pues sabe que tienen una niña que están buscándola, o sea, los veían por ahí por el barrio, los solían, y es lo que dice Pepe, el individualismo. O sea, tú tienes eso, esa decisión, pues tú ya te apañas y ¿sabes? Que al mismo tiempo, eso es lo que he visto yo en esta película. Ya, es realmente el pensamiento, la forma de sociedad japonesa es tan diferente a la nuestra que sí. Hay que entender un poco también el pensamiento de esa sociedad. Son individualistas, yo creo, van a lo suyo, no sé. También en esta familia hay 3 generaciones que viven bajo el mismo techo: anciana, la mujer y su marido de mediana edad, una veinteañera y un niño. Una familia convencional. Si vos interessa la cultura japonesa, no vaig a dir llibres, però hi ha alguns canals de YouTube, sempre hi ha persones que viuen al Japó per distints motius. Recomanar un canal que se diu Kira Sensei, si poseu a YouTube Kira Sensei, ell i un altre amic que de vegades li diu fase 2, de vegades Dharma, parlen de temes del Japó, no? És a dir, i també recomanar un matrimoni d'un espanyol i una japonesa, viuen
Kira Sensei viu a Osaka i l'altre viuen en Tòquio, i també parlen el mateix. Si fiqueu Japón con jamón, pues podeu trobar este canal Vaja una combinació. Bueno, Japón con jamón, Japó i Espanya. Pues bueno, també en fi, podeu veure les costums de tot això. A veure, digue'm alguna cosa més, però molt breument, o passem ja a comentar l'altra? És que ja el temps ja m'ho se'n va, Jo diria algo del final a soles. El final, pues, els assumptes socials, els serveis socials fan el que creuen que és millor, que en este cas, pues, cada un que pense si està bé, dura la xiqueta en els pares biològics, i com van veure la xiqueta Soma seguia estant en el balcó jugant, i aquesta escena final que es veu que la xiqueta s'assoma al balcó com preguntant, esperant, vindran a esta família per mi? Realment és desgarrador perquè es veu que cada un seguís el seu camí i van a un futur incert, pues, tots els membres de la família, cada un per un costat. Pues mira, ara escoltarem un xocote fragment de la pel·lícula que anem a comentar, de Plácido. Bé, quin tipus de música és esta, Marisa? ¿Qué es? ¿Foxtrot? Sí, es un foxtrot. El compositor que ha utilizado Berlanga no solamente en Plácido, sino en La Vaquilla, en El Verdugo, es de Miguel Asins Arbó. Es un compositor nacido en Barcelona, pero toda su vida de estudios las hizo en Valencia. Obtiene las máximas calificaciones en armonía y composición en Valencia. En 1944 ingresa por oposición en el Cuerpo de Directores de Música Militar del Ejército. Tiene un currículum extensísimo. Tiene una extensa producción de música de diferentes campos: música sinfónica, religiosa, tradicional y militar. Obras premiadas, conciertos, himnos, obras escénicas, marchas militares. 1950, Premio Nacional de Música. 1954, Premio Ciutat de Barcelona. 1980, ingreso a la Real Academia de Bellas Artes de San Carlos de Valencia. Berlanga, no sé exactamente cómo lo contactó, pero sus más emblemáticas films están con la música de Miguel Asins. Podría nombrar muchísimas más, pero también es muy extensa. Y pienso que solo los grandes pueden traducir las imágenes a la música. Y este es uno de ellos. Pues sí, es como un Ennio Morricone, pero lo que comentaba, española. Sí, Bueno, sí, muy estem bien. celebrant el centenari tal vegada del millor director valencià, que va néixer en 1921, fa 100 anys, i va morir el 2010. Plácido és una pel·lícula de l'any 1961. I bueno, sempre diguem, aquest any, a part de Plácido, vaig a dir 5 pel·lícules, i si voleu les... a veure, alguna opinió, perquè això en 61 també, no? Pensar que és l'any que vaig néixer jo, mira, veus? Ja, som majoret, ja. ¿Te podrían haber posat Plácido? Pues no, mira, No, los pares era Pepe i jo Pepe. Millor. No cal fare més el cap.
1, 2, 3, de Billy Wilder. Molt bona. xula. Que xula, de l'any 61, us recordeu? La farem en el Cine València, eh? Sí. Billy Wilder en el Cine València. Peliculón. Peliculón. Un altre peliculón, El Buscavidas. Bueno, també. I això no l'han posat, però con una cinema l'hem comentat, de Robert Rosen, peliculón a muerte. I l'actor, bueno... Paul Newman, ¿no? Qué guapo, ¿eh? Diré, Oh. qué guapo. Ya era hora que siga uno guapo. A veure, ya era hora que hiciera... Sí, bueno, Oui. ¿no? Perquè, claro, en asunto de familia, guapos, no sé. Home, pues no. Pues no, però era bona gent, era bona gent. Sí, això sí. Però era molt bon xic. Furtava, diria. mentia, però era bona gent. Molt humans. Molts humans. Viridiana de Buñuel. Bueno. Bueno, és com li diuen? Fernando Rey, era... Sí? És guapo. Atractiu. O interessant, a veure. Era la gent De l'època, sí. De l'època, sí. Para mí no es mi estilo, pero bueno, es otra generación. Què més? Bueno, Esplendor en la hierba. Bueno. Guapo i guapa. Guapo i guapa, Delia Kazan. Una altra que he posat és que Pepe, que no el tenim per així, Pepe Puzzle, Pepe Pont, Suspense, de Jack Clayton. Esa no la conec. No, la comentarem con el cinema, ¿se recordeu? Era una versió de Otra Vuelta de Tuerca, de fantasmes, de... ¿Se recordeu? Jo no la recordo. No va impressionar, Són per lo tantes. vist. Són tantes, però bueno. Sí, però que el Buscavidas sí que se'n recordeu. Sí, claro, sí. Que guapo. Bueno, i una altra que no l'hem posat ni l'he comentat, però tots l'hem vist, i de guapos, i de guapes, i de fantàstic. Desayuno con diamantes, Bueno. de Drake Edwards, un clàssic meravellós. Una clàssica. Que usted posara, no sé. Encara que... Són pel·lícules també que hem vist, a voltes fugint de les pel·lícules molt vistes, però bueno, de quan en quan, veure un clàssic en pantalla gran, pues no està mal, no? O sea que en el 1961 Tot això van fer una cinematografia esplèndida. Bueno, jo penso que tots els anys, no? Lo que passa és que, bueno, jo tria 5, haurà pogut triar 10, i haurem dit que guapo, que guapa, que no sé què, que no sé A veure, una xocoteta ressenya de Plácido, para que la gent, li fem un poc de goleta a la gent, va veure. Sí, bueno, a veure, Plácido trata d'una campanya que... de la nit de... Jo penso que és una pel·lícula que sí que haurem pogut posar el mes que ve, però bueno. Ai, en Nadal, sí. La nit de... Nochebuena. Nochebuena, sí. Pues hi ha una campanya de caritat que se diu Siente un pobre en su mesa, no? Que cruel. És com dir, anem a... En compte, és el que estem parlant, quan l'Estat no fa càrrec dels pobres, tenen que ser els particulars els que s'encarreguen i fan aquesta campanya perquè l'Estat no fa res, no? L'Estat se preocupa per fomentar els rics, quasi podien dir, no? Pues bueno, la campanya és ja Siente un pueblo en su mesa, i per a recolzar aquesta campanya n'hi ha Sí, continua, Pepe, continua. uns artistes que van, pues bueno, pues que van a un poblet, no? Per cert que Berlanga dia que era molt més fàcil, serà cert, filmar en pobles menuts que en les capitals, no? Perquè, clar, ahí muntar una grua, tota la gent passant, parar cotxes, pues bueno. I Plácido, que es casen pel paper, que és un treballador, també s'apresta pues, a celebrar aquestes festes nadalenques a la seva dona, que fa del paper és Elvira Quintilla. I també al mateix temps se compra un motocarro i resulta que en fi, que al final té que pagar, no paguen, bueno, se lia una que és tremenda. Que la vegem. No contem més, home, no contem més. Només el que ha de contar de que ponen un pobre en tu mesa, això ja n'hi ha que veure, perquè això ja... Jo per almenys ja estic intrigada, vamos. Bueno, dir que Berlanga volia posar aquest títol, no? Volia posar el títol de Siente un pueblo a su mesa, però la censura ho va prohibir. Sí. Claro. Y le ha puesto el nombre masculino del protagonista, Plácido. Sí. Plácido era un humorista, no era actor. Y luego, claro, la burguesía que hacía, limpiaba su fe cristiana, invitando un pobre a su mesa. En el fondo es cristianismo puro y duro en esos años. Caridad. Exactamente. La caridad. El rodaje se hizo en Manresa. No da tiempo. Vale. És que, bueno, estem veient que queden uns 10 minuts. 5 minuts.
Ah, Edu. Així mana Edu, Lo siento. Queden 5 minuts. No, és que el programa té que ser així perquè darrere de nosaltres ve una altra cosa, entonces no dona temps, de veritat. A la setmana que ve parlarem més de Plácido. Ja el desmenuzarem. Dir només lo de la reunió del Club de Lectura de la setmana passada i ja està. Sí, que tinguérem el dimecres la reunió del Club de Lectura i que comentàrem el llibre Nos vemos allá arriba, de Pierre Lemaitre, un llibre que havia guanyat el Premi Goncourt, que trata no sol sobre les 2 últimes setmanes de la Primera Guerra Mundial, sinó la postguerra, no? Com moltes vegades se celebren d'aquella forma els morts per quedar bé, però els vius que venen lisiats, que venen cadira de rodes, deformats, que va ser molt típic, per cert, de los cara cortadas, o no sé com se diuen, com estan oblidats, com estan menyspreats, etc. I al final, una sèrie de granujes que n'hi ha per ahí que no anem a comentar. Comentar el llibre, a mi el llibre em va agradar, hi havia coses que no coneixia, està molt ben escrit, és curiós, té tocs d'humor i em va sorprendre. Isabel? Bueno, pues sí, a mi en principi també el llibre me va agradar perquè me conta la capacitat de supervivència que tinguem el ser humà, també, i un poc els oblidats, els grans perjudicats de la Primera Guerra Mundial, que realment, com diu Pepe Estaén, molt abandonats. Sols mirar monuments i, en fi. L'únic que no me va decepcionar un poc era l'estafa que van fer els 2 xicons, Albert i Eduard, que estava també relacionat en els monuments als caiguts, i més que res perquè eren les famílies que col·laboraven també en pagar aquests monuments. Però bueno, en general el llibre està molt bé. A mi també me va agradar, però veus, no havia vist el tema, la visió que havia vist Isabel, no l'havia vista jo. Jo vaig veure el timo que pegaven al govern i com eren uns abandonats, perquè es van abandonar, pues jo dic, me va parèixer perfecte el timo que van fer, però claro, la veritat és que era una col·lecta popular a banda de lo que ficava el govern. Però bueno, jo crec que se perdona. Jo també he de dir que em va agradar l'estil de l'escriptor, com narra les coses, com fa una barreja de drama i d'humor un poc negre. Molt bé, fa molt bé. Els personatges són molt controvertits. La desesperació du a fer certes coses. Poseu-nos en el cas del pobre Eduard, el que li passa, per tot el tema familiar, perquè era homosexual, perquè no va ser acceptat per el pare, per els seus traumes personals, i després l'acaba de rematar el ser un mutilat de guerra. Fatal. I bé, res més. De tot aprenem, no vos pareix? Sí, i dir que estem llegint ara tots Todo esto te daré, de Dolores Redondo. Crec que va ser Premi Planeta de l'any 2016, per ahir, sí. La reunió l'hem convocat el 15 de setembre, esteu oberts. De desembre. De desembre, sí. Estic jo marejat ja. 15 de desembre, esteu tots invitats a vindre, tant al Club de Lectura com al cine, com a la ràdio, on vulgueu. Tenim les portes obertes i s'ho pergueu, perquè estem llegint grans llibres, estem veient grans pel·lícules i estem fent amistat entre nosaltres, i això em pareix que... Anem també de dinars, de sopars, excursions, en fi, és que el que no vinga és perquè no s'ho pensa massa bé. El que s'avorrisca és perquè vol. Ja estem posant-nos en marxa, que el coronavirus que s'aparte, que anem nosaltres ja per ahir. Val. Gràcies a tots i a totes. Adeu. Adeu.